Tengo 60 años y el curso que hice fue las clases de adultos de Roquetas. Yo soy Paqui, tengo 52 años. Fue muy satisfactorio, muy positivo, porque volví a revivir lo que fue la experiencia escolar, pero en un grado de madurez, con muy buena relación con los profesores, con los alumnos de diversas edades. Em dic Joana, estic fent el curs GESU. Jo soc Adrià Santana i tinc 28 anys. I bueno, estic aquí fent l'ESO per millorar com a estudiant i com a persona. Quan estava a l'institut repetia moltes vegades i ja m'estava rendint i em van donar aquesta oportunitat i gràcies a aquesta oportunitat l'estic aprofitant més. Però ara mateix penso en el present i estic estudiant, treballant amb la meva família i de moment estic fent això i el dia de demà no sé què faré. M'agradaria estudiar algo de lletres que tingui que veure amb la filologia. Me llamo Fernando Salado Echegoyen, tengo 32 años. La verdad que la experiencia fue muy buena, la verdad es que sí. Éramos todos una piña, habíamos gente de todas las edades, gente que aún no tenía los 18, gente que estaba con 50 años. Hola, soy Edu Martín, tinc 39 anys. Vaig estudiar perquè és el mínim que pots tindre avui en dia. Vaig plegar el 2000 de l'institut, amb 16 anys em vaig posar a treballar i llavors estic treballant. Em dic Maria Josep Palma Gómez, tinc 47 anys. Estic aprenent més que quan anava al col·legi, perquè no m'han convalidat el que és el graduat i necessitava fer l'ESO per seguir estudiant, perquè encara que siguis gran sempre ve estudiar. Vull fer ara el MIR, vull fer administratiu jurídic. El meu nom és Keco. Tinc 20 anys i vaig a GES 2. Jo em dic Carlos, tinc 25 anys i estic cursant al GES 2. 17-16 anys vaig sortir de l'ESO per alguns problemes i vaig entrar aquí a sacar-me del curs. Jo vaig començar a treballar amb 16 anys, vaig abandonar els estudis per anar a treballar i ara als 25 anys estic fent un curs d'electricitat per tindre la convalidació necessito l'ESO. Y ahora pues estamos haciendo un ciclo medio aquí en Campus, en Sant Pere de Ribes, de auxiliar de enfermería y nada, que estamos súper contentas de estar aquí como estamos, de haberlo conseguido a través de poder pasar de la ESO en las clases de adultos. Y animo a todo el mundo a que viva esta experiencia y sobre todo porque te va a dar una seguridad a un futuro cambio laboral, una mejora y a descubrir un montón de sensaciones que estaban totalmente dormidas. Continué estudiando, me saqué un grado medio de emergencia sanitaria, ahora soy técnico de emergencia sanitaria y gracias a esto pues tengo trabajo hoy en día. Y ahora me estoy formando para hacer el acceso a la universidad y poder hacer enfermería. Así que mi vida, desde que entré aquí a lo que pueda pasar de aquí a 2 años más, pues puede ser como el día y la noche. M'agrada la música i la informàtica també, però sobretot la música. I als nens de l'edat del meu fill, que té 18 anys, que no se l'han tret, i li he dit que vinguin, que és el millor que poden fer. Sense el graduat no fes res. Sobretot per recordar coneixements antics i per poder estudiar en un futur. Jo la veritat que sí, la recomanaria tant pels horaris com pels tutors. I és com una nova oportunitat, jo penso.